sé què s'estarà sentint perquè estic gravant amb els auriculars. Que no sé, estic fent aquest gest així amb la mà perquè el micro se m'enganxi més a la boca, a la veu, se'm senti millor. No sé què se sentirà, potser això ha sigut fastigós i m'hauria d'haver estalviat, però com que això no ho veu ningú... Hola, mama. Bueno, el que volia dir és que ja he tornat a casa. Com podeu veure, estic a l'habitació. O com jo li dic, la meva caixa de mistos. Perquè és una habitació bastant petita. Perquè si us dic que jo aquí obro la meva taula auxiliar, que és doblega... Bueno, és una taula que és com reclinable, no? Tu, si la necessites, pues, la plegues així, i si no, pues, la plegues cap endins i la guardes, però no puc, perquè si jo obro la taula ja no va. O sigui, ja l'habitació ja no funciona com a habitació, ja no va, ha de ser tot estant sentada a l'escriptori aquest, no? I no pot ser, o sigui, no hi ha espai, és que no hi ha espai. Vull dir, ara mateix tinc l'estenedor, perquè l'estenedor l'he de tenir a la meva habitació, perquè la casa en si és tan petita que jo l'estenedor l'he de tenir a la meva habitació per estendre la roba. En aquesta casa no hi ha hall. Aquí es comparteix la cuina i el lavabo. No hi ha menjador com a tal, no hi ha una sala d'estar. Bueno, la sala d'estar és la cuina, no? Però que la cuina és una taula i 2 cadires i a l'espai de cuina. Però que la cuina, a la que ja entra una persona, ja dona la sensació de que està molt ple. I si ja entra una segona persona, ja és com, algú ha de marxar d'aquí. Perquè us fa una idea de lo petit que és. Després, els lavabos estan bastant bé. Bastant bé. Sempre estan nets, d'això no em queixo, i la cuina també. Tot està aquí molt net, perquè ve una netejadora 2 cops per setmana, si no m'equivoco, o algú que s'encarrega de la gestió aquesta. Jo, com que gairebé no estic a casa, perquè estic o treballant o estudiant a la uni, perquè vaig a la universitat. Sí, estic molt contenta, en part, perquè ja he deixat enrere l'etapa en l'altra casa, ja portava un any visquent allí, i ara ja tocava un canvi. L'únic que em queda és que la feina la segueixo tenint relativament lluny, a 20 minuts, 25, mitja hora en bus, des de la nova casa en la que estic ara visquent. Però bueno, no m'importa. Ah, sí, el que volia dir és que el dia 17 volo cap a Barcelona i estaré una setmaneta i em fa molta il·lusió perquè ja estic una miqueta sobresaturada de Londres i tota la muntanya russa que implica estar a Londres, la muntanya russa emocional, tot el que ha sigut aquests últims mesos ha sigut... I necessito anar a Barcelona i que d'alguna forma res depengui de mi, de no estar prenent com decisions, de fer això, fer l'altre, no parar. Llavors seran com unes vacancetes prenadalenques. I després, quan torni aquí a Londres, seguiré treballant a la cafeteria. Perquè, clar, com que tindré vacances del col·le, de la uni, i necessito els diners per pagar la casa de mistos, doncs clar, hauré de treballar. A mi no m'importa treballar al Nadal perquè dic, no deixen de ser dies normals i corrents i no m'importa sacrificar aquests dies sempre i quan jo estigui fent diners, vull dir, sento que no m'estic perdent res perquè no són els últims Nadals de la meva vida, saps? I és el Nadal, no deixa de ser una festa més. No li dono tantíssima importància perquè d'alguna forma també tinc els meus familiars pel telèfon i tal, no... Però la sensació de soledat segueix estant, però com que també estaré treballant, estaré amb els meus companys i tal, bueno, m'és igual. Necessito els diners, necessito treballar, pim-pam-pum. Perquè estic estalviant, perquè em vull comprar una càmera mitjanament bona, perquè les que tinc no són tot lo bones que podrien ser o el que jo necessito, sento que jo necessito. Llavors, no m'importa treballar aquests Nadals, la veritat, no m'importa. I, bueno, sí. Tinc moltes ganes d'anar a Barcelona, la veritat.
i quedaré amb una amiga que no la veig des de que vaig decidir anar-me'n al Regne Unit. Fa més de 2 anys, potser. 2 anys, potser. I em fa com molta cosa, perquè quan... Abans que jo marxés, quan quedàvem, jo era una altra persona, i ara sento que sóc una altra persona completament diferent. I no sé com serà, perquè jo sé que ella també ha canviat, jo he canviat moltíssim, jo sento que no sóc la mateixa. I no sé, em fa com cosa, perquè dic, hòstia, ens seguirem caient bé? Vull dir, com serà el retrobament, com... Vull dir, seguim parlant, seguim sent tan amigues, però és això que dic, hem canviat tant, perquè ja no parlàvem tan sovint, ja no quedàvem, ja tal, que serà com, no sé, això em fa curiositat i alhora em fa com por de dir, hòstia, i si no surt bé, i si ja deixem de ser amigues, no? Dic, bueno, ja es veurà, no? Aviam com són les coses, no és el fi del món, però tenim fe, i és el que importa. Ara crec que em faré el sopar. Em venen molt de gust unes llenties, però aquí a Anglaterra no són llenties, són llegums, no? Amb verdures, per dir-ho d'alguna forma, perquè aquí el menjar en general no té gust a res. Crec que estic fent el ridícul i que no se m'està sentint més per posar-me això així, la veritat. O sí, no ho sé. Sí, també tinc moltes entregues a la universitat i no sé, crec que no m'estic manegant bé amb la universitat, no estic... No, sento que no demanant tant, no és tant el nivell d'exigència com jo m'esperava que seria, que hauria de ser. No és ni la meitat d'exigent, però m'estic agobiant molt, perquè amb tota la mudança, el buscar feina, que si treballar alhora, que si això, l'altre, tal, m'he agobiat una mica i la setmana vinent tenim ja les entregues finals i estic... Bueno, que no és el fi del món, que tot es pot recuperar, però és això que dic, sento que no estic sent capaç i m'estic ofegant una miqueta. Llavors, no ho sé. Estic una miqueta en tensió, la veritat. I bueno, ja prou de xapa per avui, no? Prou de xapa. Ja n'hi ha prou, Eva, ja n'hi ha prou. Bueno, seguirem informant.